El president de Plataforma per Catalunya, Josep Anglada, ha fet visita a Cardedeu amb motiu de la presentació d'Anna Castillo com a candidata a les properes eleccions municipals. A l'arribada l'esperaven més de 15 persones darrere una pancarta amb el lema «El feixisme avança si no se'l combat». Plataforma per Catalunya té com a objectiu arribar a les 150 candidatures arreu del territori a la propera trobada amb les urnes. En aquests moments, Plataforma per Catalunya, estem en 40 municipis, tenim 67 regidors i és evident que l'objectiu del nostre partit doncs, és créixer en municipis. Una trentena de persones van acompanyar l'acte en el que Anna Castillo va explicar les seves línies de treball. El que me dedico és a ajudar les famílies, a les beques de menjador, a serveis socials, bueno, Càritas, bueno, totes aquelles famílies que es comuniquen amb mi perquè no arriben a fi de mes, no poden pagar el lloguer, tot, pues, totes aquestes famílies es posen en contacte amb mi i em demanen ajuda i jo les ajudo a... Bueno. Plataforma per Catalunya es proposa arribar als 3 regidors de Cardedeu a les eleccions del 2015.